Som al camp de futbol de l'Atlètic Incresa, al barri del Canal de Molins de Rei. Un grup de nens i nenes d'entre 3 i 5 anys són a punt d'estrenar-se en l'esport que mou més passions arreu del món, el futbol. És el primer partit de les seves vides i, abans de començar, cal rebre les instruccions de l'educador. ¿Estás aquí? ¿Dónde tenemos que marcar? Ahí. Vale, la otra portería, siempre en el lado contrario, ¿vale? Toca col·locar-se sobre el terreny de joc i saludar, respectuosament, el rival. Després de superar els nervis previs, tothom és a punt i comença el partit. No comencen bé les coses per a l'Atlètic Incresa i el rival s'avança en el marcador. Els nens i nenes superen la frustració i decideixen, tots junts, seguir lluitant. El seu esforç té finalment recompensa i aconsegueixen empatar. El partit s'anima i arriben gols a banda i banda del terreny de joc. Els petits jugadors somriuen, ploren, corren i s'abracen. Per la seva banda, els pares es desfan en crits d'ànim per als seus fills. Ells, concentrats en el joc, sembla que no l'escolten, però realment se n'adonen de tot. Són com una esponja. Al final, els petits protagonistes reben les felicitacions de l'entrenador. El resultat? Poc importa, al cap i a la fi, es tracta del primer partit de les seves vides. ¡Muy bien, campeones!